de la televisió i els reptes més atrevits. De les 10:30 del matí fins la 1, deixa't banyar amb nosaltres. Continua el matí amb el Sona d'Estiu. Vinga, perquè estem al Sona d'Estiu, 10:20 minutets d'este matí de dimarts 29 de juliol de 2025. Avui és Santa Marta, diuen. Llàstima que el nostre convidat no es diu Marta, però sí que faríem bones botifarres, sí? Ho dic perquè el nostre estimat Adrià Garcia, que ja el tenim per a la secció, s'acaba de posar un filtre que és un tocinet que mos guinya l'ull i dic, mira, pues en això sí que faríem botifarres. Adrià Garcia i Nati de Peluso, els dos avui aquí. Molt bon dia, què tal? Hola. Bé, aquí estem. Que mono que estaves, per favor. Estaves per xutxar-te, per agafar-te així. Sí, perquè a més era un tocinet atxutxable. Que no vol dir que quan traus el filtro no t'atxutxaríem, no vol dir Ja que no, perquè ara acabem de quedar fatal. No. N'hi ha més, n'hi ha de xulos. Este m'agrada molt. A veure quin és, a veure què et fiques de filtro. Ai, mira, ara vos vaig a contar una cosa. Ai, un alien! Ai, que mira quins ullets! Sí, damunt mos guinya l'ull. Ai, un conill. Bueno, ese és enfadador. Este és un conill empresari malo, vull dir. Sí, este sí. Este està tramant un plan, un atac aeri, un bombardeig o... Un atac a la ràdio. I damunt vos heu fixat en el rellotge que hi ha penjat detrás, que les busques són unes safranoris. Sí. Que bones patanagues. Nosaltres no toquem filtros perquè si no igual se desconnecta tot. Tu saps què va passar una vegada? Que estàvem aquí fent lo tonto mentre se connectava un alcalde i aquí Àngel i Josep Puenting que estaven tocant i no sé què, no sé quan. Doncs, bueno, al final que no es connectava... Ah, no, mentida, no era un alcalde, era un director de banda d'Amposta. Sí. I allí tocant filtros, bueno, la qüestió que es connecta aquell home de cop, apareixia jo com un pirata en l'ull tapat i pobre home es va quedar en una cara en plan... Quina cosa. Bueno, suposo que la gent ja mos coneix i ja no passa res, no però passa mira res. quina vergonya vaig passar. Som molt catxondets. Vaig passar vergonya. Bueno, senyor Adrià Garcia, què tal? Com estem? Bé, aquí estem. Una setmana més. Ara estic... A casa. Vaig anar al gimnàs i després de molts anys, perquè ara estava guanyant pes, doncs ara torno a perdre'l. I vaig fer abdominals i porto una setmana terrible. Està xungo, pobre. Unes agujetes que em moro. Vale, molt bé, així m'agrada. Primer estaves apuntat, ara t'has dignat a començar a anar, no? I estàs que no et pots No, ja estava apuntat, el que feia dos plans d'entrenador diferent. Vale. Així que hi vas aquí a Alemanya, això és vinculat en el teu equip d'herètics o vas tu per una altra història? Vaig a per lliure, però m'ho paga el club, sí. Joder, Ai, que vaya bien. Però que bé, no? Bueno, a mi també me passa, eh? Sí, també te paga... M'ho paga Gorrión i vaig al gimnàs. Vale, me pensava que la ràdio. No, això no. De moment encara no. No. Anem a coses sèries. Adrià Garcia, com va anar la celebració del teu aniversari? Que la setmana passada estaves de celebració. Sí, a veure, bueno, Bueno, i va estar bé. Vale. No molta cosa, la veritat. Vaig estar tot el dia a l'oficina i a la nit, com va acabar, sí que vam anar en un jugador i en un dels entrenadors a prendre alguna cosa. A veure, que em vaig fer una cervesa, els jugadors una Coca-Cola, perquè després em vaig tornar a l'oficina a seguir jugant, l'entrenador a fer dos roncoles, vull dir, però bueno. Vale. I d'allí en l'entrenador vam anar a unes arcades, vam jugar a unes màquines d'arcade, vam fer puntets i ja està. Molt bé, bueno, doncs escolta'm bé, no? Bon plat també, al final, una bona celebració. Vinga, va, doncs, que Adrià ja se mos fa gran, era el iogurit de la casa. Se pot dir l'edat? N'he fet 27. Ne va fer 27. Pues sí, entre ell i Puenting s'emporten, Sí. El Pontington té 26. Ja, sí, però entre els dos vos emporteu això, ser els iogurins de la casa. Claro. Bueno, va, doncs una vegada dit això, sapiguent que va haver que va haver celebració, sapiguent que torna al gimnàs i que no es pot manejar, no hi ha problema perquè anem des d'aquí, des de la cadira i des de l'estudi, a explicar cosetes. A veure, en relació al tema eSports, que és el teu, encara que ja sabem que tu ets molt versàtil i parles de tot el que convingui, anem a parlar de l'equip d'Herètics Lliga, perquè crec que ja comencen a haver cosetes, no? Més clares? Sí, bueno, ja van fer el sorteig de grup. La veritat és que han fet sort. I no, si toco fusta, no vull aquí ara fotre-me la mala gana, però m'ha trobat l'equip facilet, o sigui, el grup facilet. Trobem que és assequible, que podem inclús quedar entre els dos primers si mos ho plantegem.
i bueno, també s'ha anunciat el calendari, no? De com arrenquem això. Sí que és cert que nosaltres les dues primeres jornades tenim com els cocos del grup, però bueno, a veure què tal, si podem sorprendre o pugui passar el que sigui i la cosa va bé. Ja arrenquem este dissabte, el primer partit comença a les 5, nosaltres juguem a les 7 i llavors juguem cada fin de setmana sempre en dissabte. Vale, o sigui, a partir d'este dissabte i arrenqueu, i quan parles d'estos equips una mica més assequibles o dels cocos, de qui estem parlant exactament? O sigui, nosaltres aquí a la Lliga tenim un equip que es diu G2, que era originalment espanyol, que ara té la seu aquí a Alemanya, però bueno, és l'equip que més vegades ha guanyat la Lliga. Després tenim un equip anglès que es diu Fnatic, que és un equip també històric, dels que més ha guanyat la Lliga també, i inclús va arribar un any a la final del Mundial. Llavors estem nosaltres, hi ha un equip suís que es diu BDS, que bueno, enguany ens han guanyat totes vegades, i per últim un equip alemany que es diu SK, que a priori és el pitjor equip de la Lliga. Vale. Bueno, pues estaríeu així prou optimistes i pel mig, però Sí. en opcions, no? Sí. Podem fer un susto. La intenció és fer-li un susto a algú des de dalt, saps? Vale, molt bé. I que no me'l fallen altres també és important. Molt important. Vale, perfecte. Per tant, i això quan de temps dura? Comenceu ara Pues- este pròxim dissabte fins... És molt curtet. Esta d'estiu és molt curtet. Són 4 caps de setmana i juguem una vegada per cap de setmana. Si quedem entre els 4 primers, que esperem que sí, llavors comencen els playoffs, que arrencarien la primera de setembre, i la final de la Lliga és el 25 de setembre a Madrid. Vale. I estaria molt bé classificar-nos. I poder vindre, no? Poder vindre, claro. Perfecte. Però, bueno... Podem anar a Madrid. Si no classifiquem, pues aniré a veure igualment. Vale, sí, m'agrada. Doncs pues mira, nosaltres te podríem acompanyar, sí. Sí, Imagines, jo seria poso con superguai. 6 entrades. Ah, Jo- Pues mira, mira, pues mira, no estaria gens malament perquè almenys... Nosaltres ens organitzem ràpid. Claro, jo me submergiria una miqueta en este món que desconnecten i seria Claro. una manera de saber de què parlo, quan parlo. Jo vos ho moc. Sí? Hosti, pues no estaria mal. Això que és en cap de setmana, un cap de setmana així a Madrid? Sí, a ver, mira, t'ho dic. Agafem Ah, l'AVE, bé. no? Vaya experiència guapa, Pues mira, no estaria gens malament. Mira, I a més, en un bon anfitrió, perquè... Ja. perquè Del 26 al 28 de setembre. del 26 al 28. Bueno, Bueno. Llavors fa bé. és... A veure, aquí, és divendres, dissabte, diumenge. bueno. Bé, Però trobo està que bé. dissabte, diumenge. No sé, és que realment no sé què es jugarà estos dies, saps? Vull dir... Però sí, estos 3 dies. Pues aquí queda més o menys penjat a l'agenda. Sí, A veure aquí què. ho deixem. I jo Sí. ho vaig agendant. Molt bé, i a banda d'esta lligueta d'estiu i tot això, alguna cosa més? Clar, entenc perquè els jugadors o el jugador este del teu aniversari se'n va voler anar a entrenar una altra vegada, perquè això ja ho teniu aquí, i aquí hi ha molta responsabilitat. I això és curt intens i és ja et dic, la Lliga d'Estiu és la que et dona al final la plaça per al Mundial. I quedar entre els 2 primers del grup t'ho fica molt fàcil perquè només guanyant un altre partit, una vegada acabi la fase de la Lliga, ja et dona plaça per anar al Mundial i, hòstia, el Mundial ja és una fita molt important. Ja són paraules majors. I escolta'm una cosa, perquè sempre parlem del que feu, però no ho podem veure. Això se pot seguir per algun lloc? Sí, això pues, a YouTube, al canal de la Lliga oficial, és en anglès, llavors si voleu veure en espanyol, la Lliga Espanyola, la LVP, també ho transmitís tant per YouTube com per Twitch, vull dir que podeu mirar. Vale. Jo me passaré a l'espanyol, perquè l'anglès igual no sí, perquè Sí. si Nati ho escolta en anglès... Al principi no me n'entereu, però després... luego que el narrador també t'ho van explicant, saps? En plan, Vale. ho vas entenent un poc el joc, saps? En base a com ho expliquen. Vull dir, ells ho expliquen per gent que n'entén, però també vas entenent les coses, saps? Vale. I a tu t'agradaria ser comentarista de... Mira, jo vaig intentar-ho fa molt de temps, també. Abans de ficar-me a fer entrenador i després manager i això, jo primer vaig mirar sent comentarista, perquè mira, justament jo podem enllaçar després en el tema d'Ibai. Ibai va arrencar dins el món de l'entreteniment com a comentarista del League of Legends. Ja. I, bueno, pues, també jo, pues, admiració cap a ell, que podia tindre abans, va començar per això, perquè m'agradava com narrava, com
com feia les transmissions, la manera que ho feia, i pues, vaig intentar al seu temps, vull dir, ho de fer de comentarista, però bueno, no va anar més, no vaig audicionar per a res ni això, però sí que en un passat ho vaig intentar. Vale. Home, tenint en compte les teues dots també del rapejar, de parlar ràpid, d'improvisar, trobo que de gracieta ne tindries. Sí. Ara, a veure, a mi la ràdio i la locució i el tema del periodisme m'agrada. Jo vaig estar treballant a Catalunya Ràdio. Tenia Enric Artur, que teníem un programa de Twitch, inclús fem la Champions i vaig estar 2 anys a Catalunya Ràdio. Vull dir que... Sí, a mi ja tens experiència. Sí, això m'agrada i al final, pues, va bé. Molt bé. Doncs vinga, vaja, que has obert el meló de la velada. Anem a parlar-ne una miqueta d'esta velada d'Ibai o de la meitat d'Ibai, perquè, escolta'm, este xic cada vegada està menys, està més als huesos. S'ha posat en plan, no? Bueno, ja fa molt de temps que va començar fent un pla així bastant, no? Sí, d'entrenos, sí. Ara s'ha quedat, però està divino, Sí, vull dir, entreno, també nutricionista. Se cuida bastant i entrena bastant, per lo que vaig sentir. Sí. Pareix un altre, la veritat. Sí, és un altre. Bueno, doncs va, Nati, tu que vas veure la velada, Adrià, suposo que tu també la vas seguir, anem a comentar una miqueta com va anar esta cosa. Hi havia 3 d'herètics. Ah, sí? Home, què dius? Hombre, van guanyar els 3, vull dir que la presència estava allà. Ole tu! Pues això no ho sabíem, i me pots dir noms i qui són i què van fer exactament? Sí, mira, el primer combat, que va ser Pereira contra Rival Dios, Pereira és d'herètics. Després l'Avi, que es pega contra la Rorro, Avi és d'herètics, i el main event, que és de Gref, que és el meu és el meu jefe, és d'herètics. Oh, mare. Escolta. Bueno, jo tinc que dir una cosa, que jo vaig en el combat de les xiques, vaig en la Rorro, se diu, la xica baixeta. Rorro. Està, perquè és de la meva altura. Ah, vale, o sigui, te causa més simpatia, diguéssim. 1,49. Sí, com jo. Exactament. I va guanyar ella? No. Va guanyar. És que per altura... va guanyar la teua, clar, la d'herètics. Va guanyar la d'herètics. Per altura va guanyar l'altra, pobreta. Sí, era difícil. Era complicat, sí. Vale, doncs expliqueu una miqueta com va anar la cosa, a banda de la participació d'herètics i a més aquestes victòries. Adrià, molt bé. Anem a veure com va ser, perquè a més va ser rècord d'audiència, no? D'este esdeveniment de boxeig amateur, el més seguit de tot el planeta, em penso jo. I comenteu com vau veure la cosa, a veure. Sí que és cert que enguany trobo que Twitch va habilitar un canal únicament per la velada, i això va permetre que els números no estiguin capats. Molts altres anys era irreal, trobo jo, que el màxim d'espectadors que se'n pot reunir en 2 milions. Aquí, enguany, no havia començat i a la sala d'espera ja hi havia 2 milions. Que fort. I va arribar un pic de 9,5. Bueno, aquí en esta notícia que veig jo posa 10. Pot ser? 10, sí. 9,5, 10, por ahí va estar el pic. Però estem parlant de... De gent connectada, no? De gent connectada, o sigui, d'usuaris únics. A mi en una pantalla n'hi havia 4. 10, saps? Vull dir, vale, no sé. Claro. Estem parlant de dispositius únics, que van ser uns 9,5 milions, 10, por ahí. Que bueno, que de veritat són molts. També és accessible per tots, és gratuït, vull dir... Ja. I això a vegades que sea gratuït, no ho sé, parlo de la ignorància, que no ho sé, s'enganxava bastant. I la qualitat la tenies que baixar bastant, perquè si no... Per exemple, les actuacions és quan se quedaven més enganxades. A mi em va anar bé, però sí és cert que també pots dependre del dispositiu, un poquet de la connexió amb internet, al final és per internet, no és com a tele que va per cable o el que sigui. Però sí que és cert que enguany el directe va anar més fluid a nivell de pesants, que va petar-se, va caure un parell de vegades. Enguany va ser... El que li han destinat un canal únic per a la velada va fer que pugui anar bé, no? A nivell tant de recursos, com d'espectadors, com de tot. Molt bé. Perfecte. Ara que parlaves tu de les actuacions, vam veure a Melendi, no? Vam veure a Aitana... Melindro. A Melindro. A Los del Río. A Los del Río. A Frontera. Vaig trobar també de la Ghost.
Llavors, pues, reggaetoneros, pues, Eladio Carrión, Mike Towers... Gent. Molt bé. Té gràcia, no?, per exemple, ficar a los del Río en tot això i també en tots estos superartistes més del moment i més moderns. Té la seva... Sí, hi havia 8 milions de persones escoltant a los del Río cantar Sevilla tiene un color especial. Ja. A la Cartuja. Claro, una autèntica declaració d'amor, perquè això va ser a Sevilla, no? Pues llavors havia de ser. També el fet de que es faci a Sevilla va fer que comença a les 8 de la nit i acaba a les 2:30 de la matinada, vull dir, perquè la calor ha sigut terrible. Sí, perquè com suaven, la gent quan pujava allí xorrant. I la Macarena no la van ballar? Sí, sí. Volia fer el rècord de més gent ballant la Macarena al mateix lloc. I ho van aconseguir o no? Però que sí, no ho sé. No, la gent se veia com ballava, però no ho sabem. Sí, no vaig veure gran fanatisme tampoc. Saps? No, això mateix. Bueno, i a nivell del campionat i del boxeig, què en penseu? Perquè la veritat és que normalment sempre ha sigut un esport que, a veure, així a grans trets, i ara deixeu-me ser molt típica i tòpica, però, pues bueno, no sé, trobo que no és un esport allò tan ben vist com altres. Minoritari. I a més minoritari. I el fet que Ibai, en la seva repercussió i en tot este tinglado, hagi aconseguit això, no sé, com ho valoreu i què en penseu, especialment tu, Adrià? O sigui, lo que va fer... O sigui, esta és la 5ª edició de la velada, ¿vale? I la primera edició va ser a porta tancada, va ser durant la pandèmia, va ser aquestes coses. Ja va fer un poquet d'impacte a nivell de gent que va veure i va dir, hòstia, el boxeig m'agrada. Vaig començar a practicar-lo. I a mesura que s'ha anat fent, sí que és cert que el número de llicències a Espanya ha anat pujant. A veure si trobo el número. Cada vegada més aficionats, no?, en este cas al boxeig, que a veure, és un esport molt digne, no sé, de vegades que n'hem parlat en gent que aquí al territori també ho promou i competix i tal. És que al final no és anar a pegar-te una pallissa, és seguir una tècnica. Sí, claro, és una tècnica esquivar, no sé, digo jo, Sí, lo que agrada al posició del boxeig és Sandor, que és un dels campions del món de boxeig espanyol, deia que, hòstia, si realment si ell va dir, jo participaria a Estrella, si realment això s'agafa i s'emprèn com si fos respectant lo de por, saps? Respectant el boxeig. I ell segueix encara allà, fa com de comissionat i realment està encarregat de que tot vagi bé i que tot se vagi com toca. I és una que agrada. Molta gent al principi ho criticava, molta gent dins del sector, perquè hòstia, és que se'n riuen del nostre esport, tal i qual, però la de gent que ha començat a practicar boxeig en base a veure la velada és molt gran. I estan fent combats inclús sense casco dins la pròpia velada. O sigui, és que tot no deixa de ser amateur i que al final el que no agrada a la gent del sector, així més purista, és el que es peguen siguen 2 youtubers i no Manolo del barri del costat i Paco de l'altra banda, saps? Que són anònima. És el que realment no agrada, perquè és així. La societat actual, molta gent encara no traga el fet del sentiment streamer i d'aquest tipus de moviment. És veritat, això que diu Adrià. Ara Nati confessava que ella tenia més debilitat per avi. Tu, Adrià, anaves en algú més que un altre? Algú que et causa més simpatia? Jo anava en los d'Herètics, òbviament. Home, va tirant cap a casa. I, a veure, si anem per combat, el primer combat va ser Peguera contra Rivaliós, Herètics. Després va ser Alana contra Arigeli. Alana és una noia mexicana que havia participat de velada de ball, havia participat en un anterior, inclús va participar en un altre, vull dir, era el seu tercer esdeveniment de boxeig. I Arigeli és una noia espanyola, trobo que és catalana, no ho tinc clar ara mateix, trobo que no, potser m'he columpiat, però bueno, s'ha dedicat molt més al món del bàsquet, és una noia molt deportista, i això ja anava més en Ari, perquè l'altra companyia de declaracions que no em va agradar i em va parèixer un poc flipada i al final, al principi me caia bé, simpatitzava en ella, no l'aguanto a la Lana.
Però, vamos, no me la trago. De vegades obris la boca i mira què passa, No me la trago, quin personatge. Però per què? Què te va sentar malament? No sé, o sigui, el personatge que va adoptar a l'hora de fer les declaracions, mira que ja vaig intentar no mirar-ho molt, perquè, pues bueno. Ja li tenies mania d'entrada. No, me caia bé, però vaig sentir un par de declaracions. Sí, no vaig veure en directe, però m'he estat a TikTok, saps? Vull dir, al final a TikTok el que et surt és el morbo, no? Ja. Descontextualitzat i les paraules que més generen, no? Que al final és el que vol la gent que fa TikToks de resum, de morbo o que sigui. Ja. Bueno, diu que va sortir en mariachis i cantant Cielito Lindo? Sí. Vale. Sí, fent playback. Fent playback. Sí. Se notava, però se notava molt. Perquè sortia repent cantant i de repent... però qui cantara? Sí. La veu estava molt sintonitzada, sí, no? Era un sí, poquet... Sí. No concordava. Vale. Però bueno, i sí que és que l'altre va sortir en un rapero espanyol que es diu el Hincho, que hi ha un poquet de controvèrsia perquè és un noi que s'ha posicionat molt a favor de la dreta espanyola. No de la dreta, sinó de la ultradreta espanyola. I apareix un noi que va deixar morir a la seva parella, menor d'edat, per una sobredosi. En sèrio? Què m'estàs contant? Sí, i llavors, pues bueno, el tema no... Era un poquet raro. Vale, però bueno. Que no acabava d'acompanyar la seva ètica. Feixo que va acompanyar-lo fent l'entrada, Vull dir, vale. Va sortir cantant ell quan ella sortia a combatir. Vale. I aquell xic que anava disfressat? Disfressat de què? Com de robot. Era el nòvio de... Sí. És que ara me'n recordo. El de Roro, parlem? Sí, correcte, sí. Era el nòvio de... Era el nòvio, era Pablo. Claro, era jo robot. Però va ser molt xulo, va ser molt xulo la sortida. Va fer referència a una pel·li de boxeig que es diu Cero Puro. Sí. Que és molt xula i a mi m'ha fet ràbia perquè la referència m'ha agradat molt, la veritat. L'escena del combat final de Cero Puro surt lo fill protagonista ballant en los robots. Però és una pel·lícula hi ha combats de robots, ¿vale? Però de boxa. Sí. I tots són controlats per maquinetes. Però antigament hi havia un model el qual el robot feia sombra del que controlava i se ficava a l'altra banda del ring i llavors si pega un cop de puny, el robot pega un cop de puny. I bueno, pues, l'escena final del combat, l'entrada la fa el crio, el fill, ballant i el robot imitant els seus moviments. I això va fer Rorro i Pablo. Vale. Pues mira, no. Era molt romàntic. I li van fer tipus caleta i va pujar a donar-li un besito. Va ser molt romàntic. Sí, va ser molt romàntic. Molt bé. Abans d'elles van haver altres combats? Sí, va haver Perchita contra Gaspi. Sí, vull dir, Perchita, un noi de València, dels primers que va sortir al tema YouTube d'Espanya. Ha sigut un any bastant dur per ell perquè va perdre son pare, lo de les inundacions a ell li afecta molt també, i al final este xic també té l'equip de la Queens League. Justament ma cosina jugava al seu equip quan van guanyar la Lliga. Vull dir, jo anava amb Perchita per això. I l'altre noi, Gaspi, és un noi argentí, 22 anys, fa un parell d'anys, ell feia vídeos, entrevistes per carrer, però un poquet més fotedores, així un poquet mostrava la mala vida, addiccions. Va perdre, però al final jo trobo que va guanyar a nivell personal, perquè el canvi de vida que va pegar, entrenar, deixar les addiccions i tot el que l'envoltava tòxic, per ell al final també va ser una victòria, no? Més enllà de no guanyar el combat, trobo que va ser una victòria personal, sentimental i un canvi de vida que de cara al futur li anirà molt bé. Molt bé, que també és molt important, la veritat, i a més una mica la bona imatge i l'exemple que dona, no? Que al final també és possible tot això. Sí. Vale, després va vindre lo de Avi i Rorro, no? Que ja ho estàveu comentant. Sí, que va guanyar Avi. Avi va sortir acompanyada d'un artista espanyol, català, es diu Rojo, que també és un noi molt guai. Ella ha fet bastant de programes també de tele. Potser si el busques te sonarà. Ell va actuar la primera vegada, la que no hi havia ningú, va actuar ell,
i Tiene una idea, pues... Pues vuelvo Sí, otra sí. vez. i ara, pues, això, pues, ara va sortir actuant en ella. Però a Billy van abutxear una miqueta, Quan Sí, va guanyar. perquè, bueno, a veure, No ho sé. Sí. Jo dic, Sí. què passa, què està Sí, passant? sí. El meu A home veure. me diu, és que trobo que ha fet algun comentari que no tocava. no, jo en això m'he de No ho mullar, sé. vaig a ser, Vinga, vaig a ser mullat. transparent. Vinga, va. I no vull arribar a ser políticament incorrecte, però ho vull arribar a ser. Vinga, va. Al final, estem parlant de... Este combat ja venia de presents de dos moviments polítics. Vale? És dir, de normal se posiciona Rorro dins del... No dic jo la posicione, sinó que al xarxes socials se la posiciona com una persona d'ultradretes. Vale. Vale, pel moviment porquisera, parla molt del tema tratuar i fer aquestes coses. En canvi, Avi pues, seria pues, que era més d'esquerres. Se venia un combat com PSOE contra Vox. Mare per de dir-ho Déu. manera. Al final Vale. tot s'acaba polititzant. Ja, és que... I sí, més pues, l'error. I al final pues, va perdre lo boxeo, no? Vull dir, al final va perdre ella en un combat que va arribar als punts, que va ser inferior Rorro, perquè al final no va fer res, i la Cartuja el que va fer, Andalusia, coneguda un Sí. poquet per ser una comunitat autònoma, han guanyat sempre la dreta i això, no vull dir que tothom d'allí sigui de dretes ni molt menys, però sí que és cert que s'ha pitat Avi perquè volien que guanyés Rorro, com va arribar als punts, la gent que està allà, que potser no en tenen ni puta idea de boxeig, pues, per què ha guanyat l'altre? I pues van pitar per això. Van pitar perquè es pensaven que havia guanyat l'altre quan no havia guanyat l'altre i al final pues, és el que hi ha, no? Pues escolta'm, que Andalusia sempre ha sigut molt roja, sempre ha sigut molt Sí. socialista, l'únic que és veritat que ara Pues els ara últims ja. temps ha fet com una mica de Últims gir. anys, vull dir, no, sí. Jo parlo de fa poc. Ja. I Són llavors, d'ells recents. claro, ja la cosa ha sigut de tema més També nou. molt de moviment jove, que també es parla molt de que ara els nous votants s'estan posant un poc més Més a cap la a l'ultradreta que no cap a l'esquerra. Vull dir, aquí dins van les imatges, Sí, en estos discursos més populistes. És veritat, tens tota la raó en això, Adrià. No ho discutirem. Que al final pues, tot se fa dintre del món polític i pues, Ja. és el que ha passat. Correcte. Vull dir que ja la trobo que la van pitar més que res per això i pel morbo i pel tot. Vale, Perquè i- també, a part d'això, també es parlava de dos moviments, ja no políticament, sinó socials, que és el feminisme i el fet de ser una dona, una tradwife que se coneix, que pues, tot el que em digui el meu home, en este cas jaleo. Pablo, jo ho faig, i tal i qual. També Vaya estava jaleo. estos dos moviments. Bueno... Jo tinc una pregunta. A veure, a veure si Adrià saps, perquè... Ell ho sap tot, ell deu contestar, i si no s'ho inventa. Sí. Això del boxeig, com funciona? Hi ha punts per girar la cara o per Sí, o sigui, puñetazo limpio? O com funciona? A veure, sense ser un expert, dins del boxeig tu pots perdre combat per diferents maneres. Trobo que són tres. Bueno, 4 si contem desqualificació per infracció de norma o que sigui. Llavors per KO, que és que et tomben en terra, no t'aixeques. Vale, L'altre és perquè l'àrbit veu que no pots continuar i parar combat. vale. I l'altre és per punts. Vull dir, els punts són pues, cops acertats, cops fallats. Vull dir, si jo pego 54 cops i només ne connecto 10, fica-li, parla malament, que serien 10 punts. En canvi, si l'altre me pega 30 cops, però me connecta als 30, Ja pues, guanya. hòstia, pues, m'ha connectat més punts. Vaya lío, Connectar Sí, vol dir que te pega en pleno, no? Que te toca, que Que te te fa toca mal. bien. Vale, ja està clar. que te fa mal. Muy bien. És que vaya tela. Jo perquè estava veient les com al ring i dic, no sé quan són Sí, punts, no sí, són sí. punts, ara, Sí, sí. ara ho he dit que per les dues parts sí, però no, ara no, saps? Era una mica que dic, doncs no ho sé. Jo la mirava Sí, sí. perquè és la velada, l'any passat vaig estar a casa de mon germà a Teruel i ho va posar, i enguany vam vindre Manel i diu, anem a passar la velada. Dic, Bueno, perquè enganxa pel morbo ese, Sí. no? Per els espectacles abans Sí. de començar, per les actuacions, pel que suposa, a més. más filles per les cantants. I pels cantants, clar. Perquè és diu, al ai, final. este la conozco, ai, este sé quién es, este no sé què. I jo no coneixia Claro. la meitat. Ja, Jo però és és el que que ja diu, sabem. no? Este públic més jove Sí, que també sí, enganxa sí. el tema velada. Sí. Va, després d'estes noies, Virus i Tomàs Massa, no?
Sí, este és el combat sense casco. En qui anaves Muy tu? Jo anava en l'argentí, jo anava en Maza. Vale. Per què? Perquè l'altre em pareix... És de Saragossa, no? Virus? És un sobrat? Jo dic jo. Bueno, jo Lo sé que hi ha dejaremos ahí. maneres de que fan les coses que no m'agrada i a vegades fa declaracions o es fica de manera entra dins el món de l'esport i entra millor dins el seu personatge dins el món de l'esport perquè fora d'ell trobo que sembla que és bon tio però quan està en una competició pues és el típic tontet per dir-ho d'una manera vale? Però dins del personatge esportiu Vale. jo trobo que és quedado. el personatge esportiu és com, jo que sé Gavi del Barça pues hòstia la gent que no és del Barça no se'l traga pues, perquè el tio pues, és una persona pues, que està allí tot rato, que emprenya, que te va de sobrat, que sigui, però després a mi tu el coneixes fora del camp de futbol i és un tio que és tio puta madre, saps? Vull dir, que no ho sé, que no el conec, però vull dir això. A mi trobo que en Virus passa el mateix. I sí que també va ser un combat en polèmica, perquè a mi trobo que va guanyar l'altre, però bueno, no sóc expert, o no repetir. I això, et dic, Virus ja portava un parell... Trobo ganant a totes les velades, sinó que a totes, quasi totes. L'any passat també Ja, va estar, pues, no? El virus. Sí, l'any passat també va estar, sí. Fa dos trobo que també, o no, perquè també este xic... Mira, la notícia que tinc jo diu que es va proclamar vencedor Virus per decisió unànime en lo que va ser la seva quarta aparició a la velada d'Ibai, o sigui, de 5-4. Pues sí. Correcte. Vale. I al final és un tio que també va competir a una velada estrangera, perquè la gent de la velada no és d'Ibai. Youtubers americans ja portaven anys fer-ho. Vull dir, Logan Paul, Jake Paul, un germà que ara està competint bastant en amateur i semiprofessional, pues, també ve d'això. I fora d'Espanya ja portava molts anys fent-se. Vale, pues este xic va competir en una velada pues, internacional, trobo que anglesa. I va guanyar, i després li van fer el test de doping i va sortir positiu. Vale. Saps? Vull dir, també hi havia un poquet de precedents que no l'acompanyaven, tal i qual. Però bueno. Bueno, al final va acabar decantant-se pel que tu no tenies tant de carinyo, però bueno, passa res. Adrià, seguim No, sí. a per la següent perquè en queden dos, no?, de combats, el de Andoni en Carlos Belcast. Bueno, este jo no el vaig veure, perquè jo, després del de Virus i Maza, me'n volia anar a dormir, perquè ja tenies prou. A mi me va passar el mateix. Després d'Aitana me vaig tancar les persianes i ja. Aitana no la vaig veure, i no vaig veure ni Aitana ni el combat este, perquè em vaig ir al llit. Llavors, allò que em fico al llit, que entre em vaig limpiar les dents, estic un poquet allí, i dic, hòstia, pues ja quasi és l'hora de l'últim combat. I me vaig ficar a l'últim combat, però això no vaig veure. Vale. Tu busca Andoni al buscador de Google. Vale. Andoni. A veure què passa. Andoni Velada. Andoni Velada. Andoni Velada. Ya está. El golpe que Andoni hizo temblar la cartuja. Però mira fotos. Vale. Es que si pasa que va tot pel mateix canal que tu y si fico algún vídeo o algo... Antonio pegar a Andoni, ¿no? Porque es como si estuvieses pegando una pared. A veure. Estuvieses pegando una pared. Aquí es cuando a Andoni, ¿no? Porque es como si estuvieses pegando una pared. Hòstia, tio. Ai, volíeu que veiéssim este cop, no entenc, perquè Déu-n'hi-do. Este va ser seguit, no? De los dos, ¿sabes? Son dos bichos. Vale. No, Pues són dos armaris, Rolling. He vist un dels vídeos d'un cop que li pega que sí que li gira la cara, però... Claro. Home, són dos bèsties. A ver, i he vist que també, pues, al final, l'Andoni este li traia 20 quilos a l'altre. Ja. 20 quilos? Sí, 20 No quilos. pareix, Sí que és sí. cert que l'altre, el que Carlos Belcas competia en menos onces. Les onces són l'acolxat que està al guant, saps? Ah. Però igualment l'altre et pega un cop que te desmunta, saps? I pel que he llegit, l'àrbit sempre li deia ves en cap, Andoni, ves en cap, quan li pega els cops, no l'has de matar, perquè potser li connecta una que li faci al cap d'una hòstia, saps? Vull dir... No, més que Sí, això. que va guanyar l'Andoni este. Aquí no tenia preferència per ningú, però no els coneixia. Vale, a mi estos físics t'ho he de dir que no m'agraden gens, A mi tot el tampoc. carinyo del món, però, hosti, tu, és massa bèstia, això, pel meu gust. Sí. Però Bueno, són dos nois que entre ells se porten molt bé i que s'estimen molt i inclús després de declaracions la velada de l'amor, no? Sí. Ell va dir, hòstia, t'aprecio molt, t'estimo molt, ets un bon amic per a mi. Però vamos al Però que ring. vaig a girar la cara. Vine cap aquí. Al final, això passa. Va, i el Iau. main event, què va ser? A veure.
va ser Westcol, que és un youtuber, streamer... Bueno, no youtuber, més streamer colombià, també envoltat un poquet en polèmica, perquè és un noi que li agrada molt la festa, li agrada molt el tema de les noies, de coses... contra The Gref. The Gref... Aquí a Espanya sempre s'hi ha tingut tírria a nivell de la premsa, perquè és un altre youtuber que està a Andorra, i altres coses. Va haver un cas on lo van acusar de voler ocupar una senyora gran. I és un tema de controvèrsia, perquè ell té una agència immobiliària. Vale. Però això ho va explicar ella en un podcast. Ell té una agència immobiliària. Pues entre dins dels projectes que té, una de les coses és l'agència immobiliària. I volien comprar un edifici a Andorra para tombar-lo i fer una construcció d'algo. No me'n recordo què era. I en este edifici, on ho va comprar, hi havia una planta que estava... No és que vivia algú allí, perquè allí no vivia ningú. Vale. Allí no vivia ningú, però la senyora era seu. Era el pis de la senyora esta. I quan la senyora s'ha enterat de que un youtuber volia comprar aquell pis... I aquí la senyora va dir que no. Va dir, no, jo vic allí. I perquè a mi m'han contat, perquè jo vaig estar molts anys, quan estava estudiant, el meu company de pis era a Andorra. Ahir a Andorra, se coneix. Ja. Te contactes altres Sí, xec, escolta'm, tu, de què vas? Ahir li vaig dir, escolta'm, tu què en saps d'això? I me diu, esta senyora, a part de no viure allí, té una animalada de diners. Ja, però va dir, era un youtuber. Però... Era por mis ovarios que no... Que no sortiré d'allí. Què va passar? Que va fer judici i va guanyar l'abuela. Vale. I llavors no va I fer va res. quedar sense la construcció. Sí. La abuela se quedó con el edificio. Sí. I se va fer un hotel. Aquí està el tema. I llavors sempre hi ha controvèrsia, perquè a part de que està vivint a Espanya, està vivint a Andorra, i aquí a Espanya no poden permetre que un espanyol se'n vagi a un altre país perquè se'ls vull guanyar diners. Però bueno, Vale. ja està. Jo no mullaré això, al final és com el constructor que aquí a Espanya no avança el seu... Pues jo què sé, la seva companyia i se'n va fora a muntar-la, doncs... Ja. És que molta gent no fa això, Sí, bueno, és una mica així delicat el tema, però... És un tema controvèrsia, és un tema molt delicat. S'entenen totes les parts una mica. Claro. Està estancat, sí. Ja. Vale. Pues bueno, així va ser Ja la velada. Va guanyar Gref. Molt bé. I va guanyar ell, vale, de Gref. I ja per acabar, perquè ja són quasi les 11, m'agradaria que me demanessis la cançó final per tancar la nostra velada en Adrià Garcia. I no sé si serà alguna de les que va sonar en este esdeveniment. No? Vale, va. No. No. Vale, Mira, va. avui vos porto una cançó que I la té també vull guardada, Sí, no, és que ell cada dia s'ho prepara. Home, clar, m'ho preparo. En un motiu, ja. És el meu moment, vull dir... Home, claro. Jo he una cançó que avui vull que no només que l'escoltéssiu, sinó que veiéssiu el videoclip. Ai, l'altre dia vale. vam escoltar-la, aquella, i vam mirar la lletra també de la que mos vas proposar. De la Vull dir, de... ara en la recent mort d'Ozzy Osbourne, Sí, que es deia morir. sí, Vale, pues, sí. us porto un tema d'un noi a veure si de Doncaster, vull dir anglès, que es diu Youngblood, que se parla que és com l'hereder del heavy metal de Ozzy, entre ell i Marilyn Manson, vull dir, però es parla ell perquè és més jove. És una cançó que es diu Zombie. Vale, i com se diu l'artista? Young què? Youngblood. Youngblood, així tal qual en D? Blood. Ah, Blood. Youngblood. Vale. Ese, claro, a ver. Vale, no, es que estás hablando con dos profesionales de Cambridge. Si tinguessi que escriure jo, al igual no sortia res. L'artista Youngblood descriu esta cançó com... És una balada, parla del sentiment de sentir-te feo, o sigui, lleig, i aprendre a combatre contra això. Vale? I el videoclip és molt bonic, mireu-lo, per escoltar la cançó. El videoclip és com una carta d'amor a les infermeres. Vale? A la protagonista la coneixereu perquè és Florence Pugh, que bueno, ha sigut nominada a bastants Oscars, ha participat en bastantes pel·lícules, la coneixeu quan la veiéssiu. Vale. Vale, pues a Oppenheimer, a Ojo de Halcón, La Viuda Negra, és la germana de la Viuda Negra. Vale. A Dune, a Mirko Adesi.
Vale. Vale, ja ho estem Mireu-la. posant, ja tenim aquí a la infermera i ja tenim a la banda tocant dins d'una habitació d'hospital. Sí, sí. I ella ve a ser infermera. Molt bé, perfecte. Pues escolta'm, ara de seguida mos ho mirem, l'escoltem i la compartim i tu t'agraïm moltíssim pues, el comentari de la velada, la secció i que vagi molt bé este inici de Lliga la setmana que ve. Sí. El dia que tingues Gràcies. disposició mos tornem a trobar. Vale, jo vos fico aquí a la ràdio perquè així després l'altre dia vaig sentir la reacció de la cançó i m'ha agradat. Així vos escolto i me comenteu. Que bonito. Fum mocadors, per si cas ploreu, vull dir, jo vos aviso d'antelació, a casa esteu al Bueno, jo soc molt sensible i últimament soc molt sensible. Va, pues ara mos ho mirem. Mireu-la i disfruteu. La tornem a posar des del principi i així te pengem a tu perquè va tot pel mateix canal i cap problema, vale? Pues vinga, va. Vale. Adrià Garcia, Au, una abraçada, que vagi bé. moltíssimes gràcies. Fins la setmana que ve. Adéu. Fins la setmana que ve, adéu. Adéu. Adéu.